Gràcies de tot cor. Gràcies per les complicitats, pels somriures, per les ganes de viure, per quan ens veiem pel carrer i ens feu senyals, ens dieu que no defallim. Com voleu que defallim? No podem defallir perquè nosaltres sou vosaltres. Estem junts amb tot això. No patiu, no tingueu por, no defallirem, que no ho veiem, que no podem defallir. Ells volen fer creure que tot això és el somni de quatre persones, d'un mitjà de comunicació i d'un partit. Per això volen fer-nos por. Per això volen castigar exemplarment a uns pocs de nosaltres. No hi ha prou presons per portar-nos a tot un país. No hi ha prou jutges per portar a un país sencer davant dels tribunals. Sèneca digué a Neró: el teu poder radica amb la meva por. Si jo ja no tinc por, tu ja no tens poder.